Jo vaig néixer l'any 1920, el dia 12 de desembre de l'any 1920. Jo encara no tenia 18 anys, perquè es feia el dia 12 de desembre, els 18 anys. Jo en tenia 17, però era una persona de 17 anys, jo no sabia que era un fusell. Quan anaves a l'escola, pues, ens ensenyaven res. I el fusell mos va donar un fusell i no sabíem ni com se feia. Però ja s'han de prendre aviat, això. Els criden i han d'anar immediatament al front, sense instrucció. Només li donen el fusell i cap endavant. Mos van donar un traje de soldat, que no sé com va anar. I llavors teníem, per tapar-nos la fresca de nit, un manté, un això que posen al llit, una bona manta, i no fora del centre. I també ens van donar, que van fer pràctiques, de caretes contra el gas. Que et posaves la careta aquella i portàvem la capa aquella i la careta contra el gas. Vam agafar nois de 17 anys, jo et parlo pel meu marit, però com ell, mils. Amb 17 anys, que ells, cada un volia ser una cosa, i un fusell anava a tallar soldats de l'altra banda. La guerra es té de sort, també. Després de que pateixis, perquè et moren tants i sempre hi ha algú que se salva. Jo sóc un d'aquests que em salvo. No feien res amb armes. Les armes me les van donar el primer dia que vam anar a la guerra. Un fusell al coll i au, cap a la guerra. El que pateixes més és la set, la set, sí. Hi va haver un xicot allí que va morir amorrat a la bassa, me'n recordo, que va morir, es va quedar allí i ja no es va aixecar d'allí, la set. La set, sí, és que la set, menjar pots passar sense menjar, però sense aigua no. Sense aigua és impossible. Més que la gana, més que la son i més que el fred. La set era gros, una cosa grossa, la set. No es pot explicar, la guerra no es pot explicar. Perquè ja t'he dit que un se va donar la pataca i es va pixar a la pataca i es va fotre els seus pixats per poder viure. És seriós això, I per allà al camp no hi havia aigua. I a mig de l'estiu estàvem amb una setera. Venia el camió amb el dinar i ens portaven sardines salades amb la sal que teníem. Clar, a veure, jo bevia amb un plat d'aquests de l'home, bevia el vi, no saps mai la quantitat que era. I vaig agafar l'única borratxera de la meva vida, la vaig agafar allà. Entrava d'un toc de carn, carn congelada russa, amb un plomí
i mossegada. De pas sempre ens sobrava perquè, com hi havia cada dia baixes, sempre sobrava. Molts no tenien gana, molts perdien la gana. De menjar, podies menjar una altra hora, el dia de demà o al cap de dos dies. Però d'això, la munició per defensar-te, això ho necessitaves, era precís, era en aquell moment que ho necessitaves. No podies esperar ni demà passat, ni l'altre. El que fèiem més era, tal com estem ara, rascant, perquè estaven plens de polls. I totes les costures aquestes que tenim aquí dins, plenes de polls. I les ungles es gastaven de tant de rascar. És molt pesat. La guerra jo no la volia per ningú. Perquè li he tocat i és molt pesat, eh? Però bo. Cada dia sempre tenies... por. Va estar a l'Ebre i, escolta'm, era una matança, però horrorosa, eh? Horrorosa. N'hi havia per... bueno... N'hi van morir molts, eh? De la Quinta del Vivero no van fotre fort. Jo teníem 17 anys, home. No defensar solament la teva vida, sinó la dels companys, que el companyerisme és molt fort en aquests moments, i després per, també per salvar una terra que consideres que és teva. Primer ho vas fent, ho fas, i no te'n dones compte. Però després et mires les mans i dius, jo he fet tot això. I reconeix, o sigui, et ve el retorn de tot allò i és molt, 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 molt fort, molt. Va veure cada espectacle que, bueno, això, esclar, no s'esborra així com així. Ferits de tota manera. De tota manera, jo que ell, doncs, records, i sempre va morir als 96 anys, però li faltava un mes per complir els 97, va morir sempre amb por. Me n'he recordat tota la vida. I més de 4 nits he passat, no ensomiant, però recordant tots aquells temps.